Tenim amb nosaltres un convidat que ja comença a ser habitual del programa, el Carles Balanyà. Bon dia. Bon dia, Xavier. Aquesta vegada, normalment sempre que parlem amb tu és per males notícies. A veure si algun dia canvia això, Però, fins ara el que tenim és això. I concretament aquesta jo diria que és la pitjor notícia de les que ens has portat fins ara. Va relacionada amb una ordre del mes d'abril per la qual el Departament de Benestar Social de la Generalitat modificava els barems de copagament en les residències pròpies i concertades de la institució autònoma. Naturalment, en temps de retallades que ha fet, ho ha modificat a l'alça, de forma que la majoria dels residents, per exemple, d'aquí d'on estàs tu, de la de Sant Salvador a Tarragona, es podrien quedar amb 1.590 euros l'any, o que és el mateix 132 al mes per totes les despeses. Què passa si això s'aplica, Carles? Què passarà? Això és com a màxim, no? Resulta que aquí a les residències, en totes les de discapacitats i tal, que hem de pagar, lògicament, de la nostra pensió una quantitat, però no es poden pagar tot el que cobrem perquè després no tindríem les despeses vitals, com tot, perquè a part del menjar, llum, gas i aigua, tot el més ha de sortir dels diners que ens quedin. Llavors, fins ara teníem una quantitat que anàvem decentment vivint, no? Amb justets, però anàvem vivint. Resulta que ara, amb l'aplicació d'aquest nou barem, se'ns baixa dràsticament els diners que ens quedaran per fer front a la vida. Se'ns baixa un 300%, quedant com a màxim, perquè encara n'hi haurà que ens quedaran menys, 1.593. Què vol dir això a la pràctica? Que d'aquests diners han de sortir per les despeses que té qualsevol persona, roba, vestir-se, el transport, però podòleg, no sé, per exemple, perruqueria, tot això. Però a més, com a discapacitats en tenim altres d'específiques, com per exemple el material ortopèdic, que tot i entrar a la seguretat social sempre has de fer una part. I tot això ha de sortir dels 1.500 euros anuals. Però repetim, 1.500 al any, durant tot l'any. Per favor, senyors. Després hi ha altres més específiques, com pot ser la medicació, que per la nostra discapacitat i salut necessitem molta medicació i a més, últimament ja l'han tret de la seguretat social. El tema està clar. Vosaltres, hi ha hagut moltes entitats, la taula del tercer sector, ECOM, etc., que han fet gestions, però el resultat ha estat molt minsos, com a màxim corregir alguna cosa del tema dels barems en quant a la part que no és pensions, tot el que és patrimoni. Com veieu la situació? Quan teniu instruccions? Us han dit instruccions concretes de quan se començarà a aplicar? El decret està aprovat el 22 d'abril. No sabem al moment que ho aplicaran. Suposo que tenen previst aplicar-ho ara, o al setembre o a l'octubre. Si ens apliquen aquesta pujada del que hem de pagar, ens quedem sense diners per afrontar la vida. Què vol dir això a la pràctica? Que coses tan vitals com les ulleres, cada vegada cada any, cada any i mig, vulguis que no, vas perdent vista o de prop o de lluny i has de canviar-te els vidres. Això no ho podem afrontar amb aquests 1.500, ja se'n van tot amb la medicació i amb el vestit i amb la roba. Què vol dir? Una altra cosa puntual. Gairebé tothom té el problema de les càries, tota la població occidental. Què vol dir? Que la seguretat social, el metge, el dentista del seguro només no entra a mantenir la dent, al posar-te en pastes. Què haurem de fer? Anar al metge, al dentista de la seguretat social que no es tregui les dents? Què vol dir? Una qüestió... Perdona? Companys que tenen audífon no podran ni renovar-se ni siquiera mantenir-lo, perquè no podran comprar-se ni les piles. Són coses tan vitals, ja no diguem estar una miqueta integrat a la societat,
com per exemple anar a la cultura, anar a teatre, anar a exposicions, concerts, piscines. Això ja seria que... És clar, s'han trobat, és que estem ofegats. Sí. Carles, una cosa que a mi em crida molt l'atenció. Vosaltres a Sant Salvador sou unes 30 persones, sí. Però els que hàgiu donat la cara en un vídeo sou poc més de mitja dotzena. I a la resta de Catalunya jo no he vist ningú que s'hagi mobilitzat. Per què creus que passa això? No sé si han arribat les cartes a tothom a la vegada, perquè imagineu, aquest decret està aprovat el 22 d'abril i en altres ha arribat la carta amb la notificació a mitjans de juliol. Igual a les altres residències encara no s'hi ha arribat. Sé que hi ha altres residències que he vist que també han fet protestes i han ficat el crit al cel. Hi ha un altre, no sé quin és, però hi ha he vist un vídeo en què estan dient el mateix, és que no podem viure així. Heu enviat ja aquesta declaració responsable que us demanaven? Hi ha companys que sí, hi ha companys que no. No ho sé, jo particular no ho he enviat, però és que tot i amb això ja t'ho piquen allí directament. Ja... És curiós el redactat d'aquesta carta, que a més és amb un to veladament amenaçador, oi? Exactament. I a més, miri, jo li ficaré el meu exemple, que és el de tots els companys. Fins ara pagava 733 euros al mes a la Generalitat de la meva pensió. De 733 ara pagaré 977. 977 al mes. I cobro 949. 30 euros més dels qui... 37 euros més de lo que cobro de pensió. Però això tots els companys. Sí. El passat divendres hi va haver una moció a l'Ajuntament de Tarragona sobre aquesta qüestió, presentada conjuntament per dues forces polítiques. Què en penses d'aquest nivell de, diguem-ne, de manifestacions de les forces polítiques? Tot el que sigui pressionar a Convergència i Unió perquè obri els ulls i vegi que així no podem viure és benvingut. Que és una moció que des de l'Ajuntament de Tarragona clar, això s'ha de fer al Parlament de Catalunya, però és molt important que un ajuntament com tot Tarragona que es posicioni clarament en contra d'aquest decret, de l'aplicació d'aquest decret, perquè veuen clarament que no, que així és que no podem afrontar la subsistència, el més vital. Carles, ho hem de deixar aquí perquè estem a punt de parlar precisament amb un dels protagonistes d'aquesta moció de l'Ajuntament de Tarragona. Gràcies de nou per estar a Societat Limitada. Estàs escoltant Societat Limitada a COPE Tarragona Reus.